Hola, avui ja començarem amb les endevinalles, però prèviament us explico una mica de què va això. Les endevinalles, junt amb les rondalles, les cançons i els refranys, formen part de la tradició oral, amb una gran multiplicitat variant com a narrativa popular. L'endevinalla popular algunes vegades revesteix la forma d'una pregunta. Una altra forma són les semblances quan en realitat no en tenen cap. Altres vegades es basa en un joc de paraules i fins i tot es demana l'explicació lògica d'una afirmació inexacta i absurda. Us passo 4 endevinalles i sols o en família jugueu a resoldre-les. I us convido que, si no totes, alguna que us ha agradat més per original o graciosa, les exposeu amb altres famílies o amics, vosaltres mateixos. I la solució la trobareu al proper butlletí,